això va sortir una tarda al parc menjant unes pipes amb les amigues i dir, ostres, és que no tenim res al barri per als nens. Nosaltres som un grup de 4, com he dit, tenim en total 9 fills entre totes i clar, a l'hivern no teníem res a fer amb els nens tot el dia al carrer i vam pensar, ostres, podíem fer una iniciativa per posar coses al barri. Llavors, jo vaig baixar aquí a l'associació, vaig parlar amb l'home que havia abans i li vaig comentar d'agafar l'associació nosaltres. La junta de Bonavista està formada per 4 dones, que som la Evelyn Gallego, que és la secretària, la Mònica Morillas, que és la tesorera, Gemma Sauquillo, que és la vicepresidenta, i jo, que soc la Cristina Martínez, que soc la presidenta de l'associació. Som les 4 mames, 4 joves, i vam pensar que seria una molt bona idea agafar una junta jove amb totes noies, que a Badalona hi ha molt poques, que tota la junta siguin dones, i poder fer coses guais, no? Per fomentar també i potenciar el poder que tenen les dones, no? Que al final és superimportant. Abans d'agafar nosaltres la junta, les activitats que es feien eren molt destinades a la gent més gran del barri, no? Feien country, baile de saló, tot més sevillanes. I ara, des que estem nosaltres a la junta, hem agafat noves activitats que ens demanen els veïns, doncs pilates, ioga, manualitats, defensa personal, inclús per nens, no? Que sí que hi ha molta gent jove de la nostra edat, gent gran també, o sigui, hem diversificat una mica les activitats, no tan destinat a la gent gran, hem fet un popurrí. La gent necessita fer coses i em demanen, i ara m'han proposat manualitats, doncs manualitats. Jo proposo, fem una prova, agrada, doncs vinga. O manualitats, o ioga, o pilates, o el que sigui. Hi ha molta necessitat al barri, sí. Tothom que entra aquí al local a fer qualsevol activitat ha de ser soci, ¿vale? O sigui, són classes que imparteix un soci pels altres socis, o sigui, no hi ha cap mena d'ànim de lucre, aquí no es lucra ningú. Nosaltres li fem un carnet com aquest, a tothom que vol fer alguna activitat, llavors poden entrar i gaudir de l'activitat sense pagar res. Únicament paguen el carnet de soci, que són 8 euros a l'any, però ja està. Parlant amb la gent del barri, realment vam veure que hi havia una necessitat econòmica i perquè molta gent es va quedar en ERTEs, estava ja a l'atur, altres amb invalideses, després tenim una població molt envellida, el barri és un barri envellit. Llavors, una manera d'ajudar, ens vam posar en contacte amb l'associació amb tu de Badalona, que porta a diferents municipis. Vam fer una recollida d'aliments des d'aquí, des de l'associació, posant cartells per tot el barri. Després a la botiga del barri vam posar una caixa, conforme la gent que ja anés a comprar s'hi podia portar, encara que fos un paquet d'arròs, un paquet de llenties i tal, per poder ajudar. Vam viure coses així molt boniques i després, clar, tot això passa, per sort, passa, la gent molt agraïda del barri perquè encara et veuen i, ostres, gràcies Gemma, què necessites? O vas a prendre un cafè i et veuen i t'inviten. No sé, saps que amor se paga con amor, no diuen? Doncs és una miqueta això. Difícil, jo crec que sí, ha sigut molt difícil perquè, és el que et dic. Suposo que si haguéssim agafat una altra època hagués sigut més fluid, no? Però clar, enganxant una pandèmia per mig ha sigut difícil. És gratificant per una banda, perquè al final jo vaig pel carrer molt contenta i molt orgullosa perquè tothom em dona les gràcies i això, això omple molt, però és dur i és complicat perquè al final tu estàs deixant aquí el teu temps i no tens cap gratificació, no? Estàs perdent hores de la teva vida, no? Diguem. I sí que hi ha gent que t'ho valora, però també hi ha gent que no? I al final, és complicat, és complicat. Potser la gent es pensa que una associació de veïns és anar a passar l'estona i realment no és això. O sigui, és molta feina, hi ha molta gent que està currant al darrere, que està treballant sense emportar-se res a casa, està treballant per gent del barri, i jo crec que s'hauria de valorar molt, perquè és una feina molt dura. El tractar amb els veïns, tractar amb ajuntaments, un tema de papers, de subvencions, i és això, gratificant, però a la vegada molt dura.